Avui estem aquí per retre homenatge a totes aquelles persones que van ser víctimes del feixisme i de manera especial volem recordar al batarrenc Carmelo Carrera Botines, que durant la Guerra Civil Espanyola va lluitar al bàndol republicà i amb l'ocupació de Catalunya en 1939 pel bàndol franquista va haver d'exiliar-se a França, on va contactar amb la resistència per continuar lluitant contra el feixisme. Va ser detingut per la Gestapo, que el van dur a la presó de Stalag 11A a Altengrabau. D'allí va ser deportat el 26 d'abril de 1941 al camp d'extermini de Mauthausen, número 3165, on era un dels molts deportats encarregats de treballar a la pedrera i traslladar les pedres per 186 esglaons de l'anomenada Escala de la Mort. Més tard va ser traslladat al subcamp de Gusen, on el 2 de novembre de 1941 no va poder suportar més les dures condicions de treball i va morir. En Carmelo va néixer l'any 1916 a Cal Pelut, on ens trobem per encendre les espelmes del record per totes les víctimes de l'Holocaust. T'he somiat tant en aquests dies de potatge i pa? T'he somiat tant amb el gebre i la fam, amb les cadenes acerant els turmells, amb el terror instal·lat a la barraca. T'he somiat tant... Llibertat! Com deia Primo Levi, si convendre és impossible, conèixer és necessari, perquè el que ha passat pot tornar a passar. Les consciències poden ser seduïdes i obnubilades de nou. Les nostres també. Memòria sí, oblit mai.